D'aquí pocs dies es reprendran els treballs en aquests terrenys, entre el cementiri de Blanes i la carretera de Lloret. L'Ajuntament es fa càrrec d'aplanar la zona, on s'ha de construir la nova escola saforcanera. En l'últim ple es va aprovar la cessió d'aquests terrenys a la Generalitat. Ara, el Departament d'Educació haurà d'iniciar els tràmits per a poder començar la construcció del nou centre. No és només entregar la parcel·la, la finca registral, sinó que a més té que haver fets els serveis bàsics perquè es pugui donar educació i pugui construir el CEIP. Aleshores, el sector privat era reticent per aquest tema, que no és bona la situació per construir, i llavors hem parlat i hem aconseguit que ells es comprometin a fer les escomeses i per la nostra banda l'Ajuntament fa els reballs dels terrenys. Tot i que encara no hi ha una data prevista, es preveu que el nou centre estigui en funcionament pel curs 2012-2013. De manera que els nens i nenes encara hauran d'estudiar força temps en els barracons que hi ha a la plaça 11 de setembre. Cal recordar que les característiques de l'actual saforcanera, que està format íntegrament per mòduls prefabricats, havien encès les protestes de molts pares i mares. El terreny cedit per la nova escola té 10.000 metres quadrats i està dins el Pla Parcial Costa Brava. El CEIP Saforcanera està pendent de construir-se des de l'any 2005.